Aquell, el pis de dalt, és on vaig estar vivint ja fa 7 anys per la separació amb la meva companya. Quan no podies pagar la hipoteca, et reclamaven el pis. Jo me n'alegro que hi hagi gent vivint, com veig. Això vol dir que algú està fent ús d'aquesta casa, encara que jo vaig perdre aquest pis. I el que em fa ràbia i coratge és veure aquest bloc tapiat, no? Havent l'emergència habitacional que hi ha a Barcelona, doncs que es prefereixi tapiar i deixar que es malmeti l'edifici en vez de, justament, que visqui gent i faci ús dels habitatges. In 2015, at age 43, Yume suddenly found herself homeless. A housing rights association then suggested she move into this empty building in the Bordeta neighborhood, which means border in Catalan. She moved in with a dozen families and officially became a squatter. Com aquí fa 7 anys no paguem absolutament res. No és el que volem, sinó el que voldríem seria pagar alguna cosa que poguéssim, o sigui, regularitzar la nostra situació i no estar amb... La meva feina és de jardinera. Els ingressos són de 469 euros. A Barcelona ciutat no hi ha pisos ni apartaments. L'únic camí que em va quedar va ser ocupar per poder tenir una casa. The crisis affected the building Yume lives in too. Prior to delivery, its developer had to hand it over to a bank in 2008. It is right in the center of Barcelona and has never been inhabited, at least not legally. Així estava el bloc quan vam entrar. Brut, abandonat, ple de merda, trencat. Així estava. I, bueno, nosaltres el vam alliberar perquè fes la seva funció social, que als pisos hi ha de viure gent. This is Barcelona. The Bordeta building was a lifesaver for Yume and 22 other occupants. Among them are several seniors, like her neighbors, who have become her friends. Buenas. Nada. Hola. ¿Que tú tienes la llave de la terraza? Carmen and Ruben arrived in the Bordeta 4 years ago, when Ruben lost his job. At almost 70, they had hoped for a quieter retirement. El primero que entró fue Ruben a arreglarlo todo. El pis estaba completamente sense marc, sin marcos, sin la puerta montada, o sigui, estava tot... I ell... No bueno, sé cuánto tiempo estuve llorando. Sí, pobre. Venga a llorar. No lo aceptó. Mm. Llavors, bueno, va ser tot un acompanyament entre làgrimes, però amb tots els ànims i la força de dir, ei, que este bloque lo tenemos, o sea, lo vamos a luchar, que vais a tener casa, ¿no? Sigo con esa preocupación. Como una incertidumbre permanente. ¿Quedaremos, nos quedaremos? ¿Haremos o no haremos? No, no hagas porque si nos echan. Y todo así, ¿me entendés? Porque si no puedes en otro sitio y de donde ya hay quien lo hace, te incita a probarlo también. Ahí ya no hay límite de edad ni nada. Hay ganas de por lo menos cobijarte en algún sitio. Spain was one of the European countries most affected by the 2008 financial crisis. Within months, hundreds of thousands of Spaniards were trapped in their rent or their mortgage.
All in all, banks are thought to have seized 600,000 properties, depriving their inhabitants of a roof over their heads. Meanwhile, construction stopped entirely, and markets were at a standstill. So residents without a history of doing so began illegally occupying housing. They even have a name, the Ocupas. In Barcelona alone, the richest and most touristic city in the country, there are thought to be 20,000 apartments with squatters in them. Catalonia is having to endure the full force of this housing crisis. ...25 kilometers to the north of Barcelona is Sabadell, with 200,000 residents. Eloy works for the City Hall. He has had the most delicate case file passed on to him, that of housing. Buen día. The biggest chunk of Sabadell's budget goes to this. Architects, urban planners, and social workers. Eloy is at the head of a 250-person team. La part més d'emergència social, que al final necessitem els pisos ja, diguéssim, no? I per tant, aquí el que fem és o rehabilitar habitatges que ja tenim, que aquí fem una feina molt gran de rehabilitar habitatges que ja tenim, o de comprar els pisos que hem comentat abans dels bancs o dels grans tenidors, perquè necessitem posar-los a disposició de manera immediata. At only 30 years old, Eloy is the youngest elected official in the city, which is on the front lines of the housing crisis. Quan em van oferir aquestes responsabilitats, que tenia 27 anys, vaig tenir una sensació d'estar aclaparat, perquè tenia davant la perspectiva de gestionar un equip enorme de persones, de més de 250 persones, un pressupost enorme I sobretot una problemàtica social. Jo sempre dic, això són persones, no els d'urbanisme, que treballen amb pedres, no? I per tant, són drames humans, són situacions molt dures, I el que sí que puc dir és que estic aprenent molt, no? I que veig, al final, estar en un ajuntament em permet veure resultats directes de la feina que fem o de les accions que emprenem. In Spanish real estate, only 2% of housing is social housing. That's 8 times less than the European average. In Sabadell, the mayor has made it a priority. She has entrusted Eloy with the job of fighting this shortage and given him the means to do so. I per tant, l'edifici comença aquí, l'habitatge. No, l'habitatge de fet comença bueno, allà darrere. Però vull dir això... T'has d'imaginar que entres això... com si fossis una casa anglesa d'aquelles, vale, que tens un pati. On this small city's scale, this is an ambitious program. Eloy must deliver 500 units of social housing in 5 years. Doncs aquí ens trobem amb un bloc de pisos de construcció d'obra nova. Quan fem habitatges podem o bé comprar pisos que ja estaven fets o fer-los de nous. Són habitatges de lloguer. Jo crec que necessitaríem mínim doncs, 15 anys doncs, en aquest ritme de construcció per poder tenir una oferta de parc públic potent per poder-hi donar sortida a totes les necessitats que tenim. Quan entra gent jove en política, moltes vegades se'ls donen responsabilitats doncs, de joventut o regidories no? molt més petites. I tampoc no m'esperava que em demanés, en aquest cas l'alcaldessa, que portés serveis socials i habitatge. Això a vegades sí que et pot paralitzar una mica. Jo a vegades sí que m'he trobat en situacions de dir, ostres, he pres la decisió correcta no? I inclús de no poder dormir o de dubtar molt, no? de passar-ho malament inclús, de tenir angoixa, de si realment havien pres la decisió correcta. No? La part positiva és que al final s'acaba traduint en projectes reals com aquests I en canvis que podem veure. With the explosion in the number of squats, apartment owners aren't always sure who to turn to. In the past few years, new kinds of companies have been emerging. Jorge de Maso runs Fuera Ocupas. This literally translates to squatters out.
His clients leave it to him to convince inconsiderate occupants to leave the premises. And Jorge can be very convincing. Sí, el señor Moreno. Sí, a ver, ¿qué le iba a comentar? Hoy tiene que salir usted de la casa ya, ¿eh? ¿Me oye? Pues se va a ir preparando las cosas y se va a ir. Perfecto, porque hoy van para Madrid, para la calle Gran Vía, donde está usted, y tiene que salir antes de las 12. Perfecto. Pues si tú crees que va a ser imposible, empiézate a buscar la vida, ¿me oyes? Lo intentarás un huevo, ¿me has entendido? A las 12, que no me aseguras nada. Escucha, que ¿cómo está el tiempo? Pues te compras un paraguas, hermoso. Perfecto. Va, hasta luego. Bueno, pues vale, chicos, va, al ataque. Va. Vamos vale, a ver, vamos. Vale, ahora. Va. Va. Me gustan las situaciones de riesgo, me gusta ese momento de tensión que existe, lo que sientes dentro, sí, me gusta. A los 26 años monto mi empresa de cobro de deudas y de forma de casualidad, hace 4 años, un cliente nuestro tiene un problema de ocupación y no me comenta si se lo podemos llevar. Y lo hicimos como un favor y se nos dio muy bien, la verdad, desalojamos 6 pisos en una mañana. Se nos dio muy bien. A partir de ahí vemos que hay un núcleo de mercado y nos animamos para entrar en el núcleo de mercado. La justicia es lenta en España y normalmente un problema de ocupación puede tardar sobre unos 2 años legalmente. Nosotros solemos tardar 3 semanas, entonces somos atractivos para el mercado. Jorge has several operations in progress in Barcelona. Atrás, atrás, por favor. Más diálogo que se vayan. Lo que tenemos que tener muy claro es que ellos están cometiendo un delito de usurpación. O sea, están en una propiedad que no les pertenece. In the back of the car, a man is quietly along for the ride. Soy Javier García, soy el responsable del departamento jurídico de Foracupa. Y siempre voy a los operativos para llevar la documentación, hablar con policía, Mossos de Escuadra, etc. Mejor ahora. In this suburban town, a hotel company was about to open kitchens. The problem is, in the meantime, the premises were squatted. Upon arrival, they find the door closed. Jorge's team have no police power. They aren't allowed to enter the property. Esperemos, tendremos que venir a las 5 de la mañana. No, la luz está por dentro. ¿Es frustrante venir y no poder hacer nada? Forma parte de nuestro trabajo. O sea, a las 5 de la mañana los vamos a coger con legañas. Los vamos a coger recién duchados, si se duchan. No es fácil, a la calle llueve, ¿no? Before they go, Jorge leaves a little souvenir behind. Glue inside the padlock. The building occupants will have to break it to get back in. This is Fuera Ocupas' signature. The power struggle has begun. Now that she is a squatter in spite of herself, Yum spends her free time fighting for housing rights. This Sunday is National Rallying Day. Marches have been planned all across the country. In Madrid, Valencia, Barcelona. It's a first. Me acabo de encontrar una batería. Esto es fantástico para las acciones. Que hi ha molta gent per agafar la pancarta. Dale. Central to their demands is the Sareb, a state-held bank that helped private banks face the crisis by buying up empty buildings from them, including the one Yum lives in.
blanc preferit és gent sense casa i casa sense gent. This is the bank that could kick her out, as is the case for thousands of other Barcelonians. Hola. Hostia, padre. No. Okay. Hola. Vale. Moltes gràcies a totes les que heu vingut d'arreu, de Catalunya. Bravo, un aplaudiment per aquest esforç, per aquesta energia tan bonica, de veritat. The increasingly involved gardener has become one of the figureheads for this struggle in Catalonia. Es calcula que la Sareb acumula prop de 140.000 habitatges, sent un dels majors propietaris d'habitatge del país. Ara, més que mai, la Sareb és nostra i les seves cases també. Els Mossos d'Esquadra, perquè ens expulsin de casa a cop de porra i deixar milers de famílies al carrer amb l'excusa de la falta d'habitatge públic. Recuperar els pisos en mans de la Sareb és de sentit comú. Bueno, pues la meva lluita la definiria com a me la crec i crec en els drets. ¡Vamos! Llavors, al final és un treball molt de formiga, perquè no és una lluita que puguis dir la guanyarem en un any o... Tot el contrari, quan ho tenim tot en contra, no? Les lleis que fan els polítics, els jutges... Jo me'n recordo de treballar molt per guanyar diners i poder pagar la hipoteca, però arribava a casa i podia dir, bueno, pues ja està, no? I no tenia aquest motoret, no?, d'estar lligada tota l'estona amb el que faig i el que sóc i el que visco i el que... tot, saps? Fa 2 anys que visc aquí de lloguer, no? I això m'ho permet el fet de tenir el sou que tinc ara. Abans vivia a casa dels meus pares i abans de ser regidor, doncs, durant una certa etapa sí que vaig cobrar poc més de 1.000 euros al mes combinant 2 feines. Al final és una mica això, que la realitat de doncs, tenir 2 sous i no poder o combinar 2 sous per arribar a 1.000 euros i no poder marxar de casa, no? I no poder-se llogar un pis. When he got the position at Sabadell City Hall, Eloy was finally able to stand on his own 2 feet. His hard years have given him a sense of the realities for his country. I també doncs, generacions, potser les directament anteriors no, però les dels nostres pares, que tenien molt més fàcil accedir a un habitatge de propietat i, per tant, tenien en aquest sentit la vida resolta entre cometes, no? Perquè ja tenien un habitatge en propietat i no s'havien de preocupar pels increments del lloguer i només, entre cometes, de pagar la hipoteca. Jo he pogut accedir a un lloguer, no? Tinc un habitatge llogat per mi sol, això em permet començar a construir el meu projecte de vida separat de la meva família i, per tant, fent aquest símil, el que m'agradaria és, doncs, o el que treballo és per posar prou recursos perquè totes aquestes persones que ara mateix no poden fer-ho també puguin tenir aquesta oportunitat. As part of his fight to make housing accessible to his people, bon dia. Eloy can sometimes use the crisis. This morning, he is giving the city boss a tour of a building that will soon be renovated. Venim a veure aquest edifici, no?, que estava ocupat. Sí. Són 14 pisos, no? Doncs ara el vam comprar l'estiu passat i ara estem començant a treballar, bueno, i a punt de tenir tancat el projecte de rehabilitació. This was a bargain for the city hall, 700,000 euros for the building, but they have to keep watch over it, night and day. Hem tingut un intent, però bueno, això passa moltes vegades i... Sí, han intentat pujar per la paret, per aquí la paret,
fins al primer pis i els hem vist, evidentment. Sí. The bargain building was illegally occupied. It took 2 years to negotiate the squatters' departure, and they didn't leave without taking everything they could with them, including the piping. La máquina de l'aire ja no hi és. Despite the damages, the local team tried to picture it. Però és que és superpetit, eh? Són pisos molt, molt petits, eh? Però bueno, també està bé per nosaltres, per lloguer d'HPO, perquè així també fas que sigui un preu petit i que després els consums també són menors, que pel públic d'HPO també està bé. No, això és molt dur perquè al final el que busquem és això, que la gent pugui viure dignament i no estem parlant de grans luxes, és el que et deia, estem parlant de poder estar en un sostre, de poder menjar, de poder fer les coses més bàsiques. Beyond the damage, they find out that the squatters took advantage of their stay here to grow marijuana up on the top floor. Sí, d'aquí veieu, normalment aquí dintre segurament hi devien tenir plantes i després el que fan és allà fer-los forats perquè respirin. I a més és un lloc amb molta claror. Ja ho hem trobat diverses vegades, de fet, amb els cultius que es treuen a la ciutat que acostumen a tenir aquestes característiques. Bueno, aquesta és una realitat que ens trobem, no? Que hi ha xarxes mafioses que el que fan és ocupar habitatges i que és el veritable problema, i que després s'aprofiten les famílies vulnerables perquè els hi venen claus per ocupar l'habitatge, no? Claus a 3.000 euros, per exemple. In Sabadell alone, there are an estimated 2,000 occupants. Over the last decade in Catalonia, the number of squats has increased tenfold. Jorge's company is booming. Fuera Ocupas has opened offices in Barcelona, Madrid, Valencia, and even the Balearic Islands. The 51-year-old businessman claims to have rid 3,400 places of squatters in 5 years. He doesn't take part in every operation. But when he's there, he's on the front line. Está abierta, ¿no? ¿Esa de al lado? No, esta. Hola. ¿Cómo que? Porque esta casa no es tuya, amigo. Venimos en nombre de los dueños, sí, es mía. Bueno, ¿y? Sal, corre. ¿Que no vas a salir? ¿A mí me vas a amenazar o qué? ¿Qué tú haces? ¿A mí me vas a amenazar tú a mí? Yo digo que quiero hacer. Es tu casa, a mí no me toques, ¿eh? Como te acerques a mí, tú a mí no me vuelvas a tocar, ¿me estás escuchando? Problema. A mí no me te vuelvas a tocar, ¿eh? A mí no me vuelvas a tocar, que vengo con educación, ¿eh? ¿Qué eres, tío? Sal con el cuchillo. Jorge claims to have seen a weapon. Llama a la policía. Ahora viene policía. Sal con el cuchillo. Aquí estamos con fuerza, tío, joder. Me cago. Como te coge el. Pero que viene ya la policía. ¿Sí o no? Sal con el cuchillo, amigo. Sal con el cuchillo. While he heads off to call the police, the lawyer joins the brawl. Brahim Restuti, el amado. Este es el propietario con el DNI. Y aquí está la nota del registro. Conforme la ha comprado el local, ¿vale? No te conocemos y no tenemos intención tampoco. O sea, yo solo puedo venir si me manda el propietario. Jorge didn't let his chance slip by. Hola. ¿Qué tal? Muy bien. In the event of a threat with a weapon, he knows the police have to intervene. The owner shows up too. He bought this shop barely a year ago and got squatters. He has never been able to use it. Esa es la solución para... Yo fui, cuando estaban ellos, yo he hablado con él y no... Nada, no quiere ni hablar. ¿Vale? No quiere ni hablar y la única solución es esa. Me ha llamado un amigo y me... ¿Cuánto te cuesta? No te lo puedo decir. Si él me... No lo puedo decir.
¿Te va a salir caro? No, caro no. Si me sacan esto, al revés, sale muy barato. Mucho más barato. Claro. La operación son 2.500 euros que le incluye todo, hasta que hayamos sacado la ocupación judicial y todo. ¿Vale? Ahora nos queda continuar a ver si los convencemos. ¿Vale? Vale, pues. Está complicado el tema del asqueroso, es el asqueroso de los dientes. On the sole basis of Jorge's testimony, the police take away the presumed knife wielder. Fuera Ocupas win round one. Soon, they'll be back to finish the job. Al barri ens vam juntar! Al barri ens vam juntar! Per defensar les cases! Per defensar les cases! Que volen desnonar! Que volen desnonar! El gris està amb nosaltres! El gris està amb nosaltres! Every day in Barcelona, the police carry out around 20 evictions. When associations are aware of these, they mobilize their troops. Yum may be small, but she stands ever ready to form a barricade to stop the police. Bueno, que tenen desnonament, que no poden pagar el seu lloguer, etc. He vingut i farem resistència, no sé de quina mena, perquè recolzo el grup, llavors ells tindran la seva estratègia per poder aturar. Jo estaré aquí a la porta per ajudar, simplement. The police have decided to intervene today. There are about 40 demonstrators forming a block around a young couple who have children. Es increíble. No te sientes sola y sientes que te ayudan y que tu problema es el suyo, no solo mío. Yo lo vivo muy nerviosa, pero gracias a ellos lo sé sobrellevar. ¿Confías? Yo confío en mi familia y yo siento que ellos me van a ayudar hasta el final. El fet de que hi hagi molta gent i molta gent jove que està per aquesta labor, bueno, pues engrandeix el moviment i realment fa que m'ompli d'esperança que es poden canviar les coses. Suddenly, a rumor spreads that the legal authorities have granted them an extension. They will be able to remain in the apartment. The demonstrators have won, this time. Ahora no sabemos, sé que se ha parado, no me han dicho hasta cuándo ni nada, pero sé que se ha parado, voy a descansar, voy a estar tranquila y respiro mejor. Están conmigo para todo y con mi pareja y no sé cómo agradecérselos. De la única manera que es poden aturar desnonaments que no sigui en el jutjat, que ens estalvia aquesta força d'haver d'estar al carrer a les portes per defensar les veïnes, doncs justament és estar a la porta el major número de persones possible, perquè es tirin enrere i decideixin aturar-lo. Over the past 2 years, the price of real estate has continued to rise in Spain. Mortgage rates have reached heights that hadn't been seen in a decade. Experts fear a new housing bubble.